L'excavació subterrània que s'està portant a terme a Plaça Catalunya va a bon ritme. Aquesta setmana ha arribat al 70% de la seva excavació total. Els estudis geotècnics que es van fer destacaven l'existència de sectors rocosos a la zona, ara però alguns d'ells estan resultant més durs dels que es preveia, obligant a utilitzar maquinària nova més adequada per avançar tal com estava previst. Per això s'han substituït les excavadores amb martell pneumàtic per una arrasadora, màquina que fa dues feines de cop, escarba i tritura. A més, en els propers dies s'introduirà una excavadora més potent per enllestir la feina més ràpid. Doncs les obres de l'aparcament de Plaça Catalunya, aparcament soterrat, marxen a bon ritme. Els tècnics ens certifiquen que a dia d'avui estem pràcticament al 70% de l'excavació ja realitzada i això ens fa ser optimistes pel que fa a la previsió, els terminis que ens van fixar en un inici i que pensem que ha d'estar l'aparcament acabat a la primavera del 2010, a la primavera de l'any vinent. Certament, alguns inconvenients ens estan sorgint. La pedra, hi ha diferents vetes al llarg del que és l'àmbit de la plaça Catalunya que fan que depèn quina maquinària tingui dificultats i això fa que l'empresa, en funció del tipus de roca i del tipus d'argila que es va trobant, incorpori una maquinària o una altra. Ahir va començar una màquina nova que et diuen rasadora. És una màquina que el que fa és trinxar, triturar, tallar la roca i posteriorment un picador, com els que les setmanes passades estaven treballant a la plaça, acaba de desfer la roca i amb una giratòria s'extreu. Per tant, això és una màquina nova que incorpora aquesta setmana, que estarà fins divendres, i això sembla que ens ha de permetre minimitzar molt aquestes dificultats que estaven tenint aquests picadors més tradicionals. A partir de la setmana que ve, aquesta màquina sembla que haurà acabat la seva feina i, per tant, s'incorporen una altra vegada aquests picadors i maquinària pesada de 40 tones que ens ha de permetre l'excavació realitzar-la en el menor temps possible, que és una mica el compromís que tenim, i d'aquesta manera generar els mínims inconvenients als veïns de l'entorn. Sabem que hi ha certa preocupació lògica perquè genera les molèsties que genera qualsevol obra pública i aquesta, que té una dimensió, una envergadura important, evidentment també en genera. Nosaltres insistim en que estem treballant i estem amatents dia a dia que això sigui el mínim, generem els mínims inconvenients possibles i esperem que amb els terminis que ens ha fixat l'empresa de nivell de realització d'excavació es compleixin i aviat puguem tenir feta aquesta part de l'obra i ja passem amb l'estructura, que l'estructura entenem que ha de generar molts menys inconvenients que la feina que actualment s'està fent a la plaça Catalunya. La banda nord ja està totalment excavada i ara falta completar la part més complicada, la sud, on s'ha de baixar entre 2 i 3 metres. Els responsables municipals i de l'obra s'han mantingut en contacte amb els veïns per informar-los de l'evolució i demanar paciència per les molèsties ocasionades. L'excavació ha d'arribar a un màxim de 7 metres de profunditat en el punt de major fondària i ha d'estar operatiu per la propera temporada d'estiu. La inversió prevista és de 4 milions d'euros amb la posterior urbanització de la plaça.